l'han marcat el rap. La tradició, ple de tipisme i de color. Marcat el rap, marcat el rap, marcat el rap, marcat el rap. Tothom t'espera, marcat el rap. Sí, sí. Ella, guapo. No falles mai tampoc, eh? Jo que diria que estava algú, però ja... Que vens a cantar? Espera, que espera. Què fan els pares? Ens diran torrats. Rumba, molt bé, sí, m'agrada. Ja comencem. Ja hi som, ja comencem. Ja comencem, ja comencem. Si era tan gruixit no, no tenim veu, eh? Tu t'hi veus o no? Joli, t'hi veus o no? Col·laborem amb els periodistes perquè si no... Ja, remenem. Hem de remenar. Perquè us tinc de dir una cosa. Posa't el més a costat, xato. Ramonet, vine cap aquí. Totes les nactes, Pere! Ramonet! Visca el mercat del ram! Visca! Això t'ho emportes a casa teva! Vinga! Tibo! Ara tu, ara tu! Ara ja! Tio! Per tu! No ploris, eh? Va, comença. Bé, dóna-li micròfon. Bona nit, amics! I amigues! Bona nit. Gràcies per aquest detall, però això és la festa de tots, eh? La festa de tothom. Bé, un dia, sisplau, un dia en un cafè de la ciutat de Pamplona, gran i espaiós, un cafè gran i espaiós, un biguetà va dir: aquí s'hi està bé, però hi trobo a faltar la incomoditat de l'esnac de Vic. I era ben cert, perquè el mercat del ram és tan bonic, el mercat del ram és tan bonic, tant si és de dia com si és de nit, per acabar-ho d'arreglar aquí dins de l'esnac. Ai, que bé que s'hi ha estat, sí. Un any més hem fet una bona colla per cantar la cançó del Mercat del Ram. Afegir-hi unes quantes cançons nostres a manera d'una serenata i, sobretot, passar una estona bé, molt bé, i veure, que el còctel va funcionant. Gràcies, amics. Gràcies, amics, per la vostra fidelitat. I també a l'esnac, amb en Pere i l'Olga, gràcies, que ens acullen i ens donen aquestes begudes tan bones. Manel Seuva, ens has fet un cartell fantàstic. Ha agradat molt. Un dissenyador de Vic va dir que havies treballat molt fi. I en Lluís Coromina, incondicional, que sense la seva ajuda no tindríem tants cançoners a punt i que al final, si els voleu de record, us els podeu emportar. I a la Roser, la Txell i l'Irene, que ens han omplert l'esnac de banderes catalanes, les nostres banderes. I a tots els que pel mercat del ram, no us oblideu d'aquesta trobada en un dia de festa gran a Vic. Bona serenata! Bona serenata! Molt bé. Atenció! Provincies de la Plana, ben aviat s'han desvetllat i un sol rialler demana
de primavera i d'espiu on va florir de dosetes més encesa la nostra plana de mi. I a les noies un saire per anar al mercat de mi per descansar aquella setmana i per provar marí. Orgull d'Osona, amb festa bona això toca. Mercat del Ram, de llocs i palmes, que porta espaires al nostre camp. Mercat del Ram, la tradició, ple de tipisme i de color. Mercat del Ram, Mercat del Ram, tothom t'espera. De primavera i n'és viu el prat florit de roselles n'és encesa la nostra plana de vi. Ja les noies sent polaire per anar al mercat de vi per dansar velles sardanes i fins per Mercat del Ram, orgull d'Osona, amb festa bona exulta el cant. Mercat del Ram, de llocs i palmes, que portes l'aires del nostre cant. Mercat del Ram, Mercat del Ram, la tradició, la tradició, ple de tipisme i de color. Mercat del Ram, Mercat del Ram, Mercat del Ram, solíem cantar, solíem cantar.
cantar. Visca Catalunya, visca el català. Bon en temps de guerra, la perfilla és i traïció. I en el mar i a les Antilles retornaren els canons. Els mariners de Calella i el meu avi al mig de tots van assolir a coberta, van morir al peu del canó. Els valents de bordo no van tornar, no van tornar. I era la culpa els americans quan el català sortia a la mar. Els nois de Calella feien un cremat. Ets barra i tu. Ara! Ens donen guitarra, solien cantar, solien cantar. Visca! Visca Catalunya! Visca! Oh, my God.
perdonin, senyores, que me n'haig d'anar, que la meva aimada la mort està. Tra-la-la, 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 la. Al cap de nou dies faries llevar. No, no, jo no, eh? Les tres germans es varen casar, que l'hereu Riera es veurà versar. Tra-la-la, tra-la-la, Prou! Or! Or! Prou or! Tot treballant la dona canta.
i canta al peu del bressol. Ella s'ho pensa, ella s'ho pensa.
Vines de la Plana, venen ja s'han d'espatllar. I un sol que ja demana per la gent que va al mercat. Com vas, Sansa? És un joc de primavera. Cantados és una guerra? Orgull d'Osona, amb festa bona et surt al camp. Mercat del Ram, però no et fa males que portes l'aires del nostre camp. Mercat del Ram, la tradició, la divisme i la color. Mercat del Ram, Mercat del Ram, tothom t'espera, Mercat del Ram. Mare de dir, el teu mercat, que no podré mai oblidar. Que portes l'aires del nostre camp. Mercat del Ram, Mercat del Ram, la tradició, la tradició, de tipisme i de color. Mercat del Ram, Mercat del Ram, Mercat del Ram, Mercat del Ram, Orgull d'Osona, amb festa bona exot el camp. Mercat del Ram, de flors i d'homes, que porta els flaires al nostre camp. Mercat del Ram, Mercat del Ram, la tradició, la tradició, ple de tipisme i de color. Mercat del Ram, Mercat del Ram, Mercat del Ram, tothom t'espera, Mercat del Ram. Mare de mi, terra catalana, on sento pau, ballant la sardana. Mare de mi, el teu mercat, jo no podré mai oblidar. Plana de mi, el teu mercat, ja no podré mai oblidar. Mercat del Ram, orgull d'Osona, amb festa bona surt el camp. Mercat del Ram, de flors i d'ales, que portes flaires del nostre Mercat del Ram, Mercat del Ram, Mercat del Ram, ple de tipisme i de color. Mercat del Ram, Mercat del Ram, Mercat del Ram, Mercat del Ram, tothom t'espera. Mercat del Ram.